Bé, en concret, les competències d'un formador són un conjunt de coneixements, habilitats, estratègies, actituds, una mica de diferents coses que hem anat veient, no? A nivell de formador, nosaltres en teoria venim del CIRC, no? La majoria de formadors, és una cosa que és superimportant, és que hagi sigut artista, mínimament, no un superartista o així, però sí que hi hagi un bagatge artístic, d'haver treballat, d'haver fet algun espectacle, no vull dir que et dediques a millor tota la vida, però sí que ho veiem com una cosa bastant important per treballar a nivell de CIRC social, no? I després, bueno, com a formador, clar, nosaltres sobretot aquí cada vegada hem fet més cursos, més coses, hem anat aprenent. Hem partit de la base que nosaltres hem sigut autodidactes en principi, hem anat aprenent i després ens hem anat enriquint en tot això. I de cop i volta ens trobem que hem arribat a un nivell ja que ja sembla que hàgim anat a la universitat, no? Tota la formació, no? Perquè, per exemple, les competències pedagògiques, per exemple. Nosaltres a nivell de pedagogia, partint de la base de que per ensenyar CIRC social s'han de partir de dues coses, de l'experiència i de la intuïció. Tenim que treballar molt, o sigui, jugar amb això, és bàsic. O sigui, pots trobar 24.000 casos diferents i us podria explicar un mogollon d'anècdotes de situacions diferents i com les han hagut de resoldre sense tenir un manual per resoldre les maneres d'interactuar amb la gent, no? Però sí que tenim una base, hem après una base, diguéssim, mínimament pedagògica a l'hora d'ensenyar la tècnica, no? A l'hora d'ensenyar la tècnica. Però alhora hem après també el tema d'objectius pedagògics, no? Objectius pedagògics a l'hora de treballar, per exemple, si tu expliques una tècnica, com l'expliques, de quina manera la pots anar desmenuzant a poc a poc, és a dir, no, t'ensenyo tres pilotes, mira, agafa tres pilotes, dos pilotes i una pilota, i ja està, no. No és això, no? Sinó treballant des del mínim, però amb la persona també. Per exemple, ara després us faré un exercici amb la pilota, no? I amb una pilota només podem treballar primer la postura, la postura del cos, tot això, podem treballar una mica la mecànica del moviment, i podem treballar el treball amb equip, o sigui, no individualment, sinó comencem individualment, perquè el CIRC és un treball bastant individual, però després ho treballem, diguéssim, amb parelles, per exemple, i després ho treballem en grup, no? I es tracta d'anar combinant les coses. De fer els exercicis que tu podries fer sol, no? Per exemple, creuar dos pilotes, que és una cosa que sembla que és molt fàcil, però no ho és perquè el cervell no està acostumat, com ho desmenuces i ho treballes amb dues persones. I anar desgranant els exercicis d'una manera això. I també serveix per, o sigui, per les pedagògies que van, per una banda la pedagogia i l'altra la psicologia. Psicologia vol dir que a vegades, segons cadascú, hi ha que té més paciència, que té menys paciència. Una cosa que treballem molt és el fracàs, no? Assumir el fracàs. És una cosa superimportant perquè la vida, la majoria de gent parteix d'aquest tema, no? I el tirar endavant és un fracàs continu, no? I això els ensenyem una mica a jugar amb això. I aquí, per exemple, a nivell psicològic has de veure, el que no pots estar és 10 minuts fent el mateix exercici, encara que sigui important i t'ajudi després a poder fer la dinàmica, sinó el que has de fer és una mica és marcar temps a millor, no? A millor marques un temps, pum, 3 minuts, canviem, 3 minuts, no? I els mantens sempre en tensió i en concentració. Després ho aniràs repetint a les diferents classes i aniràs provant en tot, no? Seria una mica... Treballem també, diguéssim, a nivell d'objectius pedagògics, doncs, de cada sessió fem, per exemple, partint de la primera, cohesió de grup, no? Quan fem cohesió de grup, ho desgranem i marquem els objectius concrets per cada dia. Què hem de treballar avui? El grup falta concentració. Anem a treballar avui la concentració. Falta autoestima, no? No els creuen, diuen no puedo, no quiero, no sé què. Vaig a treballar jocs d'autoestima. I de cada... anem desenvolupant tots els objectius pedagògics a mesura que va passant el curs per arribar a l'últim, que és la cohesió de grup, no? Que és l'objectiu general que ens hem marcat. I això ho fem tot això. Per exemple, amb l'institut, els hi falta molta autoestima, tot això, i també els hi falta cohesió de grup, que perquè encara que estiguin agrupats, precisament entre ells no existeix això. I això és una cosa que treballem molt, no? Interacció i tot això. A nivell de les tècniques específiques són les tècniques de CIRC, concretes, no? En principi les has de saber, mínimament. Tot i això que nosaltres ensenyem, fem CIRC social, i també, com que som un plantell bastant gran, també ho jugues una mica. En principi, la majoria de nosaltres sabem de tot, perquè hem après de tot,
des del principi i més o menys saber de tot. Però també segons com evoluciona el grup, també pots anar a recórrer altres companys que tenen una tècnica més. Per exemple, per fer, hi ha molta gent que fa parkour o els agrada saltar per tot això. Ja busques algú concret que sabi, els ensenya a saltar el minitram i tot això. Tot això en condicions de seguretat. Per la seguretat, el que s'ha dit al principi, quan els pilares, és un sitio lúdico i seguro, seguretat, la seguretat és important perquè ells diguéssim, van al risc al màxim, no? I tu els ensenyes, que estàs en un lloc, marques unes normes a l'hora de treballar per la convivència de tothom i sobretot el que faig, aprenguin a fer les coses, no? Per si no estan pel carrer i estan trencant-se contínuament coses i d'aquesta manera els hi ensenyem, no? Competències generals, no? Interdisciplinàries i transversals. Bueno, sobretot intentem saber una mica de tot, no? Interdisciplinàries, intentar combinar amb el circ amb altres arts, també, poder treballar i combinar pues, la posada en escena, no? A nivell teatral o a nivell de creació, no només tècnica de circ, sinó l'expressió corporal, no? Treballar una mica, combinar dansa, moviment, coreografia, moviment en l'espai, diguéssim, vas a representar una cosa o contra de col·locar, treballem també l'atenció, la visió perifèrica, no? Totes aquestes, jugar una mica en tot això. No? Les temes organitzatives també són, o sigui, també les hem de fer, ens hem d'organitzar i planificar el curs, però no només això, sinó que també a l'hora d'això hem d'anar a buscar, ens trobarem amb els límits que ens plantejaven abans, límits d'espai, límits de temps, no? Enfrentar-se a lo inesperado, no? Totes aquestes coses també les treballem, vull dir, un dia arribes i no tens el material de circ, com improvises el material de circ, no? O sigui, totes aquestes coses les treballem en aquest sentit de després poder-les aplicar. Vas a un local que resulta que és molt petit, que no pots fer malabars, tot això, t'acomodes i fas la sessió en base a el que tens aquell dia, o si ja t'ho han planificat així, tindràs que fer un programa amb els límits aquests tan marcats. Els recursos, bueno, a nivell de recursos, pues, nosaltres patim com tothom, no? Les retallades i tot, i també que són projectes nous i que els hi costa de vegades a la gent creure's. No? Però, per exemple, està demostrat que funciona, amb el Consorci d'Educació ja portem diversos anys, amb el FEMSalut portem diversos anys i cada vegada s'està estenent més per tots els llocs. No? A tot Catalunya es treballa molt. S'està treballant també en centres de menors puntualment, alguna vegada s'ha treballat a les presons, però tenim un conflicte amb el tema de les presons, perquè no estem molt d'acord en que nosaltres anem a fer coses gratis, perquè nosaltres no vivim, no tenim una cuenta corriente, un munt de diners, i a vegades ens demanen, veniu a fer una activitat aquí a la presó. Jo he estat a Cambrians, vaig estar a Trinitat Vella, he estat a altres, i anaves allà i fer l'activitat. I deia, hòstia, a veure, justícia, reinserció, tot això, què passa? No hi ha un duro i tenim que venir, els que no tenim nada, a ensenyar. Quan són coses que funcionarien, i que funciona i que s'ha comprovat en altres llocs, que realment han tirat cap endavant. Bueno, i així és tota una pilera. I després hem de tenir l'actuació de l'actitud, que també parlava de l'actitud, no? com actues abans. Això nosaltres, per exemple, hem anat creant més o més com hem anat fent formacions, hem anat compartint una mica les actituds que s'han de tenir de classe i altres actituds que nosaltres pues, no les sabíem i les hem anat aprenent de com tens que actuar amb el tracte i tal. Però aquí jugaríem també, o sigui, a part de l'empatia, la disponibilitat i l'escolta que has de tenir davant del grup, no? Tot això, vas aprenent per l'experiència moltes vegades com has d'actuar. No? Per exemple, a vegades tens que prendre actituds. Jo me'n recordo d'aquest any últim curs que vaig fer amb èxit amb un noi que aprenia, ho sabia, fer malabars i tot això, però només venia a tocar nassos, i a tocar nassos, i a tocar nassos, i un dia agafa i diu, fora, vés-te'n. Bueno, se'n va perquè també li agradava fer-ho, no? Però és que era impossible fer la classe amb la resta. I va fotre fora, tens que prendre actituds, no? Així de marcar i tal. Bueno, pues la profe deia, hòstia, aquest noi ja no vindrà més, no sé què, tenia un problema familiar de pel·lícula, eh? Això, després el que dèiem, després t'enteres una mica per què venen els nanos així o per què, no? I també és important saber-ho perquè t'ajuda també una mica a fer camins, no? Però resulta que aquest ve el dia següent, a l'altra classe de la setmana següent, apareix. Però no només això, sinó que ve a fer la mostra final, perquè fem una mostra sempre, al final de cada curset. Estava expulsat del col·le, i l'únic que venia era aquí, al circ.
a fer la mostra final i tot això. No? I, bueno, així és moltíssima cosa. No? I totes aquestes, diguéssim, aprenem una mica tot aquest tipus d'actituds. Una cosa molt important és que a l'hora de fer... Quan fem sí, nosaltres el que no volem ningú és que estigui obligat. Eh? O sigui, el que vulgui venir, ha de venir perquè ell vol fer-ho. Però també es donen més casos. Donen casos que venen un grupet, també passa, instituts mateixos. No? Que millor fan com, en comptes de fer matemàtiques, bueno, això que fan, o fan barcos, fan cuina, i fan sí, també. Doncs el millor pues, no vol fer res. L'actitud nostra és, no hi ha problema, seus en allà i tu mira. Què ha passat la majoria de vegades? Pues que s'han integrat després. Envieu una classe, dues classes, han passat de tot. Eh? I al final, pum, inclús fent alguna activitat com acrobàcia, vient així molt xula, passos, no sé què, tal, i al final, pum, treballant allà amb els altres. I una interrelació amb ella, entre elles, superimportant. No? Això seria una mica, així és una cosa a nivell general, perquè puc enrotllar molta estona. I, però, després, el tema del tàndem educador social i formador de CIR. O sigui, és important que hi hagi una relació abans, durant i després del curs, no? Per valorar, perquè si realment el que estàs fent val la pena, funciona o no funciona. Quin avantatge tenim a fer aquest tàndem? Pues que el que va monitor d'un casal, o el professor que va acompanyant, o el que ve d'un centre de menors, o el que ve d'un centre obert, coneix els participants, no? Es coneix i sap el que passa, i conviu moltes més hores que nosaltres, no? I sap aquesta actitud. I el treball seu una mica, a l'hora quan parlem, és una mica de que abans de venir al CIR hi hagi una conversa entre ells, on anem, hem de fer CIR, tot això, com ho portem, i després també com ha anat el dia, que us ha, sí, fer aquest treball una mica. No? L'institut encara va una mica més allà, perquè també a través d'aquests temes, diguéssim, ja en l'àmbit de l'educació, del CIR es pot treballar matemàtiques, geografia, geometria, es pot treballar amb un munt de coses que no són classes, matèria de classe, però a través del CIR es poden explicar. També, i és una altra manera de motivar també i de potenciar-ho. Després, això per una banda. Després, és important també perquè el que no pots estar, si tu estàs fent formació del CIR i hi ha conflictes, perds molta energia i molt de temps, i tu has de, a l'hora que fas ensenyes CIR has de gestionar el conflicte. No? Nosaltres li intentem donar la majoria de vegades la volta a tot el tema dels conflictes, però a vegades és important que estigui acompanyant l'animador sociocultural o acompanyant el que sigui, que estigui allà present, perquè ell els coneix directament i pot intercedir i no trenca la dinàmica de la resta del grup que vol treballar, no? Perquè si no això ens fa tirar enrere una mica. I després, alhora també, sí, plego ja. I llavors també estaria el tema del tàndem, que pot prendre una actitud de dos tipus, o passiva o activa. Quan dic passiva és que pot veure, segons el grup que té, pot prendre una posició d'analitzar una mica com funcionen els xavals i tot això, que li pot ajudar després a l'hora de treballar altres coses, altres activitats. Però a l'hora també pot ser participant, que a vegades també és motivador, perquè els mateixos nois i noies o joves que van amb ell, també veuen, hòstia, també participen. I vulguis no, doncs fas més propera la relació. I es podríem enrotllar més. Que nosaltres fem, com he dit abans, fem 100 hores de curs i aprofundim en tot això molt. I avui són pinzellades, el que hem fet són pinzellades una mica, que és molt més gran i molt divertido. I del que és el CIR social, perquè tinguem una idea.